iniciarem el ple. La veritat és que es fa bastant complicat, jo no sé vostès, però a mi se'm fa bastant complicat seguir les seves explicacions i entendre tot el que vostès diuen amb aquest soroll que tenim de l'exterior. Encara no estem en sessió de ple i farem l'esforç de continuar, però arribarà un dia en què ens haurem de plantejar si aturem les sessions, perquè almenys a mi se'm fa molt difícil poder seguir tot el que vostès diuen. I sobretot ara, que em sembla, anem a iniciar el ple ordinari d'aquest mes de març. És complicat, abans d'iniciar el ple, hem quedat i per tant ho complirem, tot i que sigui complicat fer-ho així, en fer un minut de silenci per la víctima que vam tenir a l'incendi la setmana passada a l'Avinguda Amèrica, de la senyora Afaf Rahmani, de 26 anys, que com saben vostès es va llançar i així va salvar el seu fill de 3 anys que sortosament està ja fora de perill i fora de l'hospital. Per tant, fem aquest minut de silenci. Molt bé. Anem a iniciar ara ja sí el punt 1 de l'ordre del dia, que és l'aprovació, si s'escau, de les actes de sessions extraordinàries, primer d'una sessió extraordinària del 20 de desembre de 2012. Hi ha alguna aportació? La podem donar per aprovada per tothom? Sí? Doncs queda aprovada per unanimitat. Un altre acte que seria de l'extraordinària i urgent del dia 20 de desembre de 2012. Hi ha alguna aportació? No? La podem donar per aprovada també? Endavant. I l'acte del ple del dia 10 de gener. Hi ha alguna aportació? Tampoc. Doncs la donaríem per aprovada. Passem ara al que seria a despatx oficial i en aquest punt saben que es toca donar compte de les declaracions institucionals que es van aprovar en la Junta Portaveus del passat dia 4 de març. El primer seria un acord adoptat per unanimitat dels membres de la Junta de Portaveus relatius a una declaració institucional que presentaven tots els grups municipals amb motiu del Dia Internacional de les Dones Treballadores. Senyora Ortiz. Bon dia, gràcies. Si entenem que hi ha dificultats, els demano als portaveus, si vostès creuen que tenen dificultats més de les que tinc jo, aixequin si cas el braç, avisi'm, fem una petita reunió i decidim què fem, si continuem amb el ple o l'aturem mentre tinguem aquest soroll. Intentem-ho continuar. Continuem. Bon dia, gràcies senyor alcalde. Acords. Primer, reafirmar el compromís de l'Ajuntament de Mataró de continuar treballant per la igualtat real de dones i homes al nostre municipi, mitjançant polítiques municipals transversals i accions proactives davant les situacions de discriminació i de vulnerabilitat de drets laborals de les treballadores, així com les necessitats i interessos d'ambdós per tal de construir una societat més equitativa i justa. Segon, instar el desplegament de la Llei Orgànica 3/2007 de 22 de març per la igualtat efectiva de dones i homes. Tercer, adherir-nos al manifest institucional del Dia Internacional de les Dones Treballadores que elaboren diferents institucions i organismes amb motiu del 8 de març, al qual adjuntem en aquesta declaració institucional. Quart, donar trasllat del present al cor a qui correspongui, associacions i vocalies de dones de la ciutat, entitats de dones de la comarca i l'Institut Català de la Dona. No obstant, el ple decidirà. Moltes gràcies, senyora Ortiz. Doncs realment ja es va decidir la Junta de Portaveus i va quedar aprovada també per unanimitat. Moltes gràcies.
Ara seria l'acord, també donar compte de l'acord adoptat amb els vots favorables dels grups municipals de Convergència i Unió, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa, Partit Socialista de Catalunya i Candidatura Unitat Popular, i amb els vots en contra dels grups municipals del Partit Popular de Catalunya i Plataforma per Catalunya sobre la declaració institucional que va presentar el grup de Convergència i Unió d'adhesió a la declaració de sobirania i el dret a decidir del poble de Catalunya. Els llegiria els acords, que són el primer, donar ple suport a la declaració de sobirania i el dret a decidir del poble de Catalunya, aprovada pel Parlament de Catalunya el dia 23 de gener de 2013, per la qual acordar iniciar el procés per fer efectiu l'exercici del dret a decidir d'acord amb els principis de sobirania, de legitimitat democràtica, de transparència, de diàleg, de cohesió social, europeisme, legalitat i participació. I segon, enviar aquesta moció al Parlament de Catalunya, al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Congrés dels Diputats i al Govern espanyol. Passem, doncs, a la tercera declaració institucional, que és un acord adoptat amb els vots favorables dels grups municipals de Convergència i Unió, Partit dels Socialistes i Partit Popular, i les abstencions dels grups municipals de la CUP, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa i Plataforma per Catalunya, relatiu a una declaració institucional que va presentar el grup municipal socialista per donar suport a la cimera econòmica i social del proper dia 16 de març. La llei endavant, senyora López. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. I els acords són els següents. Primer, que es constitueixi una xarxa d'últim recurs de lluita contra l'exclusió liderada pel govern en coordinació amb els ens locals i amb la participació dels agents i entitats socials, a la que es convidi a participar les altres institucions, entitats i empreses privades del país, per tal que totes les persones en situació objectiva de pobresa i risc imminent d'exclusió social tinguin accés a un seguit de recursos garantint-ne les prestacions mínimes. Segon, que es tiri endavant un pla de xoc contra l'atur juvenil i l'atur de llarga durada, amb els dos eixos d'intervenció. A. Millorar la capacitat d'ocupar-ne de les persones aturades a través d'un programa extraordinari de formació i treball per persones aturades de llarga durada. I B. Reactivació econòmica per tal de crear ocupació a través de l'estímul a la creació d'ocupació en sectors vinculats a la sostenibilitat. Tercer, demanar que en els propers pressupostos de la Generalitat es mantinguin els programes de mediació que fan que els barris conservin un clima de convivència molt difícil de mantenir amb l'atur elevat. Quart, garantir que els ajuntaments rebin el finançament necessari de manera estable per poder mantenir les prestacions socials bàsiques i garantir els drets socials i l'exercici de la igualtat d'oportunitats. Cinquè, demanar a la Generalitat que aprovi de forma urgent un pla de retorn del deute acumulat amb les entitats socials i normalitzi el pagament de les subvencions assegurant el cobrament de les mateixes. Sisè, instar el Govern de la Generalitat, mitjançant l'Agència Catalana de l'Habitatge, a establir de forma urgent un programa de mesures coordinades amb el món local de seguiment a les persones i o famílies en situació de desnonament, garantint el seu reallotjament en nous habitatges en règim de lloguer assequible, així com de suport i assistència jurídica i financera a les famílies i o persones que estan en situació de risc de perdre el seu habitatge per deute hipotecari, ampliant els recursos del Servei Públic d'Atenció a les persones que pateixen aquesta situació. Setè, eixugar el deute que la Generalitat de Catalunya manté amb les administracions locals catalanes, a fi i efecte que aquestes puguin donar compliment als pagaments que tenen pendents. I vuitè, comunicar aquest acord al president de la Generalitat de Catalunya, a la presidenta del Parlament de Catalunya, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya i als presidents de l'Associació Catalana de Municipis i de la Federació de Municipis de Catalunya. Gràcies. Moltes gràcies, senyora López. Ara seria també donar compte d'un acord adoptat per unanimitat dels membres de la Junta de Portaveus relatiu a una declaració institucional sobre el Tractat Internacional de Comerç d'Armes. Senyor Fernández. Sí, el primer acord diu demanar al Ministeri d'Afers Exteriors del Govern d'Espanya mantenir el suport al Tractat sobre el Comerç d'Armes, a que s'asseguri que el 2013 s'adopti i que el Tractat sobre el Comerç d'Armes inclogui 1. Una regla d'or del dret internacional dels drets humans i el dret internacional humanitari que prohibeixi que s'autoritzi una transferència d'armes quan existeixi un risc substancial que les armes objecte de la transferència s'utilitzaran per cometre o facilitar que es cometin violacions greus del dret internacional, dels drets humans i el dret internacional humanitari. 2. Una cobertura exhaustiva que inclogui control sobre totes les armes, municions, armament i materials connexos i sobre totes les transferències.
I 3. Regulacions sòlides en el sistema de concessió de llicències, transparència i presentació d'informes. Segon, fer una crida al govern espanyol perquè utilitzi tots els mitjans diplomàtics a la seva disposició per contactar amb tots els governs i asseguri que les qüestions esmentades en el punt anterior s'inclouen en el Tractat sobre el comerç d'armes. I tercer, donar instruccions al secretari de la Corporació perquè remeti aquest acord al Ministeri d'Afers Exteriors d'Espanya. Moltes gràcies, senyor Fernández. Anem per al darrer, que seria un acord adoptat amb els vots favorables dels grups municipals de Convergència i Unió, Partit dels Socialistes de Catalunya, Partit Popular de Catalunya, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i la candidatura de la Unitat Popular amb l'abstenció del grup municipal de Plataforma per Catalunya relatiu a una proposta de resolució que va presentar el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Iniciativa per reclamar l'alliberament dels presos polítics saharauís del campament de Jaime Zik. Senyor Martínez. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Acords. Primer, subscriure el mandat del Parlament Europeu a la 22a sessió del Consell de Drets Humans de Nacions Unides i exigir al Regne del Marroc la llibertat de tots els presos polítics saharauís, inclòs el grup de 24 presos de Jaime Zik, recentment condemnats per un tribunal marroquí, així com demanar la protecció dels drets fonamentals del poble saharauí, destacar la necessitat d'un mecanisme internacional de seguiment dels drets humans en el Sàhara Occidental i recolzar una solució del conflicte basada en l'exercici del dret a l'autodeterminació del poble saharauí, com estableixen nombroses resolucions de les Nacions Unides. Segon, traslladar el present acord al ministre d'Afers Exteriors d'Espanya, a l'ambaixador del Marroc a Madrid, al president del Congrés dels Diputats, al president del Senat, al president del Parlament Europeu i a l'alt representant de la Unió Europea per a Afers Exteriors i Política de Seguretat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Martínez. Passem ara als dictàmens. El dictamen d'alcaldia, que és el punt número 3 de l'ordre del dia, donar compte del decret d'alcaldia número 1127/2013 de 18 de febrer de delegació de la presidència de Consells Territorials. Senyor Fernández. Sí, gràcies altra vegada, senyor alcalde. Com vostès saben, el mes de desembre, en l'aprovació del nou reglament de participació ciutadana i el reglament marc dels Consells Municipals, també vam aprovar un nou mapa de consells que preveia la divisió del fins ara Consell dels Barris del Nord en dos consells. És per això que avui donem compte, per una banda, de la revocació de la delegació efectuada a favor del senyor Pere Galvany com a president del Pla Integral dels Barris del Nord i el nomenament també el senyor Pere Galvany com a president del Consell Territorial de Cirera, Molins, Vista Alegre i Camí de la Serra i de la senyora Olga Ortiz com a presidenta del Consell Territorial de Via Europa i la Llàntia. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández. Passem ara al següent punt de l'ordre del dia, que és el número 4, que és l'aprovació provisional de la modificació de les ordenances fiscals de l'exercici 2013, el decret 1259/2013. Senyor Rey. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom. Efectivament, en aquest punt portem una sèrie de modificacions, propostes de modificacions a les ordenances fiscals. La primera d'elles és sobre la taxa per ocupació del sòl i el subsòl de la via pública i sobretot implica una reducció del preu que es va aprovar al seu dia de les terrasses, en què havia quedat fixat un augment molt important del preu per taula, i en aquest cas el que proposem, després d'haver-ho parlat amb els gremis i amb molts afectats, és no augmentar el preu tal com l'havíem augmentat de 0,40 a 0,83 euros per taula i dia, sinó que això és un augment molt important, sinó augmentar-lo només un 16% durant 5 anys, de manera que l'objectiu que tenim, que és millorar l'ocupació de la via pública amb diferents mesures i també equilibrar-nos amb la mitjana del preu que hi ha a la resta de la província, es pugui assolir, però en 5 anys i no amb un impacte tan gran. A més d'això, que potser és la part més destacada de la modificació, també es modifica per fer-ho més
més flexible la possibilitat de que en temporada baixa i temporada alta es puguin demanar un número diferent de taules, de manera que si a l'hivern algun bar-restaurant demana aproximadament la meitat de taules, el preu que li costi sigui, si no el mateix que l'any passat, 2012, fins i tot una mica menys. Per últim, també modifiquem i reduïm els augments amb la mateixa mesura del que són tendalls i altres elements de l'ocupació. Aquesta proposta també inclou una petita taxa per a la prestació de serveis als mercats municipals a nivell dels traspassos, ja es va aprovar al seu dia, però ara el que fem és una exempció per si aquest traspàs es produeix entre familiars fins a segon grau de consanguinitat o fins i tot amb treballadors que hagin tingut contracte indefinit de durada com a mínim de 2 anys. Per tant, aquesta taxa seria 0 per aquests tipus de casos. I llavors també hi ha el tema de les compulses o certificacions de formació per a persones aturades que fins ara es cobraven i ho canviem a proposta de l'àrea de promoció econòmica i també ho bonificarem de manera que el cost per als aturats d'aquest tema sigui 0. Igualment, també es modifica en part la taxa per llicències ambientals, en el qual la bonificació era del 60% i una subvenció del 50%. S'ampliava el criteri en què les societats, ja siguin persones individuals o societats, puguin ser subjectes d'aquesta bonificació, encara que encara no s'hagi format una entitat amb personalitat jurídica. Hi ha hagut alguns casos que ens ha semblat adient considerar i incloure-ho. I després la resta són petits errors materials que se solen donar de manera habitual, pràcticament de tipografia, etc. Per tant, vista aquesta explicació, el que proposem és aprovar provisionalment aquesta modificació de les taxes amb els aspectes que els hi comentàvem. I llavors seguir amb exposar al públic aquests acords provisionals i seguir tots els tràmits que es corresponguin. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Miquel Rei. Hi ha intervencions? Sí, senyor Safontria? Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, allò que a vegades no veuen 2 ulls ho veuen 4, i això és el principi essencial de la participació. En aquest cas, doncs, els usuaris i els propietaris de les terrasses ho han vist claríssim. L'augment de taxes que s'havia produït en les ordenances fiscals era desmesurat, jo crec que s'ha encaixat amb raó, i en aquest cas celebro que el mateix criteri des del govern s'hagi entès que la pujada era desmesurada. Per tant, veiem positiu que l'augment sigui gradual, un 16% anual, per evitar aquest impacte que de ben segur tindria sobre un sector que darrerament també ha patit les causes de la crisi. També veiem bé el fet que s'adapti a les diferents necessitats. El senyor Miquel Rei ja ho ha explicat, aquelles terrasses que en temporada baixa vulguin reduir les taules, el fet de rebaixar la tarifa pensem que també és positiu. I també trobem bé el fet que la bonificació de la taxa en les persones en situació d'atur i per a menors de 30 anys també es redueixi, pensem que és positiu. En general, el nostre vot serà afirmatiu, tot i dir que aquest sector en aquests propers 5 anys rebran una pujada important de les taxes per a les seves terrasses. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Senyor Martínez. Gràcies de nou, senyor alcalde, per plantejar que el nostre vot serà afirmatiu, que rectificar és de savis i, per tant, ben feta aquesta rectificació, tot i que de vegades potser amb els estudis i els experts i els assessors que tenen aquestes coses potser no haurien de passar si filessin una mica més prim. Aquesta bona notícia per als restauradors, per les persones que regenten un bar i que tenen terrasses, com deia, és una bona notícia, però això suposarà una disminució d'ingressos que tenien pressupostats. I ens agradaria saber en un moment determinat, no sé si ara o més endavant, però jo crec que ara, com afectarà això en els pressupostos que s'estan elaborant en aquest Ajuntament per l'any 2013. Em sembla que seria important saber-ho. I després destacar, per la part que ens toca, jo diria que de les taxes pels documents que es pedeixi o es tingui l'administració,
doncs ens sembla molt bé que aquestes possibles compulses amb persones que necessitin fer-les per buscar feina o participen en programes d'informació en situació d'atur resultin quota zero. El nostre partit és una al·legació que va fer en el seu moment i que ara veig que s'ha tingut en compte i ens sembla molt bé. Com també s'ha tingut en compte un cas que li vam enviar al senyor Rey, que és la taxa per les llicències ambientals, que ens ha permès averiguar, aquí sí, que hi havia un petit, no error, però sí un cert buit que no permetia que segons quin tipus d'empresa, per exemple en aquest cas una societat civil particular, se'n pogués beneficiar també de les bonificacions que altres empreses o entitats jurídiques, empreses jurídiques es podien beneficiar, de la qual cosa també ens n'alegrem perquè és donar un impuls a aquestes persones que també van a la recerca de feina pels seus propis mitjans. Per tant, nosaltres també votarem favorablement aquesta modificació. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Martínez. Senyora Lora. Bé, doncs per posicionar el vot de Plataforma per Catalunya, dir que en aquest punt de l'ordre del dia nosaltres estem d'acord en la modificació de la taxa per la prestació de serveis als mercats municipals, la taxa també pels documents i per la taxa per les llicències ambientals. Però referent a la taxa per ocupacions de sòl i subsòl i vol a la via pública per la utilització privativa i aprofitament especial del domini públic municipal, és per aquest motiu que nosaltres no podem votar favorablement aquest punt de l'ordre del dia, ni tan sols una abstenció. I em sorprèn que el senyor Esteve d'Iniciativa digui que rectificar és de savis i després també abans en Miquel Rey argumentés que és una reducció de preu. No senyors, perquè això no és una reducció de preu, simplement que augmentarà progressivament durant 5 anys. Només vull passar a llegir una carta que aquest matí ha entrat per al registre el senyor alcalde de Mataró, que la passaré a llegir. Fa unes setmanes, des de Plataforma per Catalunya, vam iniciar una recollida de signatures, concretament 400, per mostrar el nostre desacord amb l'augment de la taxa del servei de terrasses a bars i restaurants de Mataró, aprovada recentment a les ordenances fiscals per a l'any 2013 a l'Ajuntament de Mataró. Així com també rebutgem la modificació que es portarà al ple del 7 de març, o sigui, al ple que estem avui, sobre l'increment gradual del 16% anual durant 5 anys, procés que es vol iniciar dintre del mateix exercici del 2013. En l'actual context de crisi econòmica, l'alça constitueix un greuge econòmic a l'hostaleria de Mataró. Tenim present que aquest és dels escassos negocis que a dia d'avui se sustenten. Amb la present volem deixar constància que aquesta pujada ens perjudica a tots, tant a clients com als responsables dels bars i restaurants. És per això que demanem sensibilitat amb els negocis de restauració, ja que és un sector prou castigat ja, sobretot des de l'aplicació de la llei antitabac. És per això que els sotasignants, les 400 signatures que li hem presentat aquest matí, volem instar al govern municipal per tal que rebaixi la taxa perquè la trobem abusiva. Simplement volia llegir la carta que avui li he enviat al senyor alcalde per argumentar el nostre vot contrari. Moltes gràcies, senyora Lora. Hi ha més intervencions? Senyor López? Sí, endavant. Sí, senyor alcalde, perquè jo no els llegiré cap carta, però sí que hi havia abans de tot això una proposta de resolució que finalment vam poder treure, demanant precisament que es produís el que estem votant ara. Però jo abans a la Junta em parlava de llistons i aquí la broma de no acceptar una esmena del Partit Popular a les ordenances, en vàrem fer 4. Les vaig llegir en el seu moment en aquesta sala de sessions i una d'elles, que vostès, el govern municipal, no va acceptar, deia moderar la pujada a uns preus raonables. No la van acceptar, per tant, malgrat que el senyor Safontria no hi és, en aquell moment allò ja ho van veure a 4 ulls, fins i tot ell ho va poder sentir, que hi havia aquesta esmena demanant que això no es portés a terme perquè senzillament les pujades que es proposaven que anaven entre el 100 i el 147% a nosaltres ens semblava un disbarat i un despropòsit en una època en la qual la situació econòmica tots sabem la que és.
Hi ha un parell més de coses que els hi voldríem comentar. Hem estat mirant l'expedient i ja els anunciem. Votarem favorablement, però en l'expedient, no sé com qualificar-lo, es parla de procés participatiu, ja que un cop endegat un procés participatiu, escolti'm, el procés participatiu es va fer en teoria a les ordenances. Jo ja, com que de vegades he manifestat que jo aquestes coses no són tant de paraula com de fer-les, la veritat és que m'ha cridat l'atenció, no? Doncs quin procés de participació hem fet o quina excusa més pobra per tirar endarrere una decisió política en el seu moment de no acceptar una esmena que ens deia escolti'm, això no ho podran assumir aquesta gent. A posteriori, doncs es fa, però a posteriori es fa i avui he vist jo la tercera comunicació que s'ha fet des de la part de l'Ajuntament responsable del tema als propietaris de bars. Primer es va fer una dient el que havien de pagar, es va tornar a fer una altra dient que no paguessin i avui han hagut de tornar a fer una altra i ja els he aviso. Jo he pogut parlar avui amb 3 o 4 restauradors, propietaris de bars, i no s'han enterat de res perquè ningú ha sapigut veure si en el preu que els han enviat hi ha l'IVA, no hi ha l'IVA, no l'hem sapigut veure. Per tant, ja els avanço, en el servei de llicències en aquests dies tornaran a tenir feina perquè la gent voldrà saber-ho. La gent voldrà saber-ho. Per tant, escolti'm, els hi donarem suport, però atenció amb els llistons perquè probablement això també hauria de tenir algun tipus de conseqüència quan fa 3 mesos vostès s'hi van negar a fer aquesta decisió que han de prendre, que els hi honora. Jo soc dels que penso que rectificar sí que és de savis una vegada, després ja comença a ser una altra cosa. Però atenció, perquè això ha tingut conseqüències. Jo no sé, no els sabria dir ara quants establiments hi ha a la ciutat, a Mataró, d'aquest tipus, però 3 enviaments de cartes segur que no són baratos multiplicat pel nombre d'establiments que hi ha. Gràcies. Moltes gràcies, senyor López. Senyor Melero. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. També per posicionar el vot del grup municipal socialista, que votarem favorablement aquesta proposta que porta avui el govern. No obstant, deixi'ns també dir la nostra o ser crítics amb tot el procés. De fet, ja s'ha dit, avui no fem una rebaixa, avui el que fem és l'aprovació d'un... No sé si funciona això. Sí? Un aplaçament és una rectificació d'un increment gradual que farà que d'aquí 5 anys el preu que hagin de suportar els comerços sigui pràcticament el doble. En la situació actual segurament difícilment arribarà d'aquí 5 anys la recaptació d'aquests comerços a ser el doble. Per tant, un 16%, com ha explicitat el senyor Miquel Rei, només un increment del 16% durant 5 anys, doncs el només és sobrer. Ja val a dir que lamentem que no s'hagi fet en el seu moment oportú un procés participatiu, que abans ho deia també algun altre company des de l'oposició, un procés de diàleg amb totes les parts, de tal manera que a partir de rebre les crítiques és quan el govern fa la rectificació oportuna, la qual cosa també valorem. Rectifiquem a partir de comprovar o constatar que ens hem equivocat. Haig de dir que nosaltres també li vam dir en les converses que vam tenir amb l'aprovació de les ordenances al senyor Miquel Rei que ens semblava aquest canvi de criteri en el qual hi havia les disposicions de metres quadrats i que sempre es fa una mica enfarragós, no poder parlar si no hi ha la projecció de preus mitjans de quina és, segurament a nosaltres i segurament també a vostès, però el cas era aquest i que en aquests moments ja són més de 4 ulls, ja podríem dir en tot cas que són 6 ulls els que vam dir al senyor Miquel Rei que ens semblava un increment desmesurat i que segurament ens trobaríem en aquesta situació en el moment que es produís l'enviament de les propostes de taxa. S'ha parlat menys, però no per això menys important, també l'increment desmesurat que hi ha hagut en el tema dels tendalls per un canvi de criteri, no un canvi de cost, d'increment de cost, sinó de criteri. Fent que
una taxa tributària de tendals s'ha arribat a multiplicar per 10 el seu cost. Tendals, botigues que estan sobrevivint en aquesta situació actual de 11 euros anuals, és molt poc, se'ls ha passat rebuts de 120 euros amb la queixa raonable dels comerços en qüestió. Per tant, estem rectificant una consideració un tema que nosaltres vam aprovar, donant cobertura a totes les ordenances. Val a dir que ja vam dir en el seu moment també un aspecte crític, que les ordenances nosaltres votàvem per responsabilitat, que nosaltres ens fèiem responsables d'aquells temes que nosaltres hi apostàvem en aquelles ordenances i no pas de la gestió del dia a dia. Segurament també, i per un altre canvi de gestió, i després hi ha una pregunta en el ple relativa, que també estem en aquesta situació, que és la recollida comercial, i que en tot cas ja tractarem després, lògicament, com és normal. Ens felicitem, en tot cas, perquè ara celebrem que hi hagi aquest reconeixement d'aquest error i que es pugui resoldre, malgrat que hem de convenir amb mi que el que estem fent en realitat és un notable increment d'unes taxes que estaven a un preu molt baix i que en aquest moment de crisi el que menys falta feia era aquests canvis de criteris en la qual cosa provocaven aquests increments del doble o increments de per 10. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Melero. Senyor Rey. Sí, moltes gràcies. Molt ràpid, per respondre a alguna de les preguntes. El senyor Martínez preguntava quina era la disminució d'ingressos prevista. Doncs bé, les ordenances fiscals que es van aprovar inicialment, els ingressos previstos eren de 294.000 euros i ara són de 166.000 euros. Per tant, una disminució de 128.000. Això no compta el possible efecte de la diferència de taules de temporada alta, temporada baixa. Això per un cantó. Per una altra banda, el tema de les cartes, és veritat, se n'han enviat més d'una, però afortunadament hem pogut acordar amb la Diputació que se n'encarreguessin ells juntament amb altres trameses i per tant el cost per l'Ajuntament en aquest cas ha sigut zero. I per últim destacar que és veritat que hem hagut de rectificar i probablement hem parlat més després de l'aprovació de les ordenances que abans, però això no vol dir que no se n'hagi parlat abans amb tots els grups municipals, amb els gremis i amb molts afectats. El que passa és que al meu entendre es va parlar molt de l'augment de la capacitat de poder tenir terrassa, augmentant la flexibilitat per poder tenir taules. Es va parlar també de millorar l'ocupació, es va parlar d'augmentar els horaris a l'estiu i això potser va fer amagar a dintre de tots els que varen participar aquest efecte important de que quan un té moltes taules la veritat és que el rebut anual tenia un impacte fort. Una vegada fet això doncs hem tornat a fer el procés participatiu, al meu entendre també ben fet, i espero que tal com vostès han destacat treballem tant tècnicament com política per poder tenir aquestes estimacions reals de l'impacte que tindrà a la cartera dels ciutadans abans de prendre decisions que segur que ens estalviarà sorpreses com aquesta. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Rey. Senyor Fontbona. Moltes gràcies, alcalde. Més que res són les preguntes que tenia que fer sobre aquest tema de les terrasses. A veure, és que tinc aquí en mà una carta, és a dir, una circular de vosaltres, conforme hi ha uns preus, una tarifa de gener a setembre i d'octubre a desembre. És a dir, el que pregunto jo que és, de gener a setembre es considera temporada alta i d'octubre a desembre temporada baixa, o bé és més que res per enganxar la gent perquè agafi les terrasses tot l'any? Una de les preguntes és aquesta. Segona pregunta, sisplau. Senyor Fontbona, és el segon torn d'intervenció, vostè aquí pot fer allò que cregui convenient, però si és una pregunta li respondrà el senyor Rey per escrit, perquè tenim un ROM que no permet. Doncs faci una pregunta per escrit i li contestarem, o en el proper ple, però és que si no el ROM no ho permet. Vale, merci. D'acord, moltes gràcies. Alguna intervenció més? No? Doncs passem a votació. Vots a favor? Serien 24. Abstencions? Vots en contra? 3. Doncs quedaria aprovat el punt 4 de l'ordre del dia. El punt 5 és una aprovació de preus públics pel servei de les impressions i fotocòpies de la Biblioteca Antoni Comas. Senyor Reixac.
En tot cas, de totes les biblioteques de Mataró. Seria de totes les biblioteques que tenim, de totes les biblioteques públiques. És igual, senyor Reixac. Sí, endavant. Bueno, bona nit a tothom, És que no el sento, El que es proposa al ple és els preus públics corresponent a la impressió i fotocòpies de la nova Biblioteca Antoni Comas de Mataró. En el moment d'aprovar les ordenances fiscals, el 20 de desembre, aquesta biblioteca no estava en servei i des del passat febrer sí. Per tant, es proposa les mateixes tarifes que fa servir la Diputació en la seva xarxa de biblioteques i d'aquesta manera també la Biblioteca Pompeu Fabra i la Biblioteca Antoni Comas tindran els mateixos preus públics, encara que la Pompeu Fabra ho faci una empresa externa, però els preus públics són els mateixos. És això que es proposa a aprovació del ple. Moltes gràcies, senyor Reixac. Hi ha intervencions? No? Passem a votació. En vots a favor? Doncs seria per unanimitat de tots els presents. Tant queda aprovat el punt 5 de l'ordre del dia. Passem al punt 6 de l'ordre del dia, que és l'aprovació inicial de la modificació del Pla General d'Ordenació Municipal referent a la titularitat del sistema d'equipaments comunitaris, en concret l'article 275 de les normes urbanístiques del Pla General d'Ordenació. Senyora Rodríguez. Sí, bona nit, gràcies senyor alcalde. En aquest punt el que proposem en aquest ple és l'aprovació inicial de la modificació puntual del Pla General en relació a un punt molt concret. En efecte, el nostre Pla General preveu que tots els equipaments comunitaris, tots els sectors que hi ha equipament comunitari, siguin necessàriament de titularitat pública i, per tant, obliga, amb independència de l'ús, que evidentment sempre ha de ser ús de funció pública, obliga a que el municipi, si ho demana aquest propietari, doncs haguem d'expropiar. Això és el que ha passat, com tots saben, perquè això es va parlar també en aquest ple, en relació al cas en concret de les actuals indústries del carrer Baldomer i Vila. Un cop examinem què és el que passa amb el nostre pla general i comparem amb el reste de plans generals que hi ha a municipis del nostre entorn, comprovem que si efectivament la funció pública es garantitza, en la pràctica totalitat dels municipis preveuen que puguin tenir titularitat privada. Això què vol dir? Vol dir que no es canvia l'ús, repeteixo, però que la titularitat privada pugui existir en aquests equipaments. Això comporta que no necessàriament ni obligatòriament hem d'expropiar. Si el municipi ho vol, ho preveu i ho aprova amb un ple, evidentment que es podrà expropiar. Nosaltres entenem que aquesta modificació és necessària, primer per coherència amb la legislació urbanística, coherència amb la responsabilitat econòmica dels ajuntaments. Repeteixo, no merma la facultat de l'Ajuntament de decidir si un equipament comunitari es vol expropiar, no ho merma. La titularitat pública dels que hi són continuaran sent sempre, només és la titularitat dels que són privats que no tinguem obligatòriament que expropiar. Això és un tema que ha estat debatut reiteradament als serveis urbanístics i inclús a l'aprovació inicial de la modificació que es va fer del Pla General en relació al sòl no urbanitzable, que es va fer per l'anterior govern, ja es preveia que la titularitat de l'equipament comunitari pogués ser o privat o públic. És a dir, en el propi Ajuntament ja tenim un antecedent d'aquesta vocació de no tenir d'obligar necessàriament a l'expropiació. Per tant, aquesta modificació es presenta sobretot per responsabilitat i sobretot perquè no mermem, repeteixo, ni la funció social ni la possibilitat d'expropiar en qualsevol moment que així es cregui convenient i necessari. Moltes gràcies, senyora Rodríguez. Hi ha intervencions? Sí, senyor Safontria.
Avui és el dia dels micros. Gràcies, senyor alcalde. Bé, sincerament no tinc clar quin ha de ser el nostre posicionament, perquè ara mateix no disposo dels suficients coneixements d'aquesta situació, no només a l'Ajuntament de Mataró, sinó a nivell de tots els municipis d'aquest país. Per tant, el que sí diré i em posicionaré és amb l'extensió davant d'aquest punt. El que sí tinc clar és que ara no és un moment propici per a fer expropiacions. Tinc clar que suposaria una despesa molt gran per l'Ajuntament en un moment en què ens trobem sobrepassadament endeutats. Però també deixa'm afegir una cosa. Jo considero que potser el problema no és el Pla General, ni caldria modificar el Pla General. El problema real és el finançament dels nostres ajuntaments, que no disposen de suficient pressupost per executar expropiacions quan es considerin que són d'interès públic. Jo crec que aquest és el problema real que s'hauria d'abordar. Bé, és per aquests motius que nosaltres ens abstindrem. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Sofontries. Senyor Martínez. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, se'ns proposa iniciar els estudis i treballs necessaris per a aquesta modificació del planejament, per la reubicació i o requalificació de la peça d'equipament comunitari del passatge Baldomer Vila, tal com ha dit la senyora Rodríguez, com a conseqüència de la sol·licitud d'expropiació feta pels titulars de la propietat de determinades parcel·les. I s'ha esgrimit la impossibilitat de procedir a l'expropiació perquè ja tots i totes sabem que no hi ha diners, i també se'ns demana alhora que fem possible que els equipaments comunitaris a pla general puguin ser públics o privats. I podríem estar d'acord, i de fet ho estem, que en el moment i context actuals s'iniciï un procés d'aquestes característiques per a aquest espai concret, sempre i quan es salvaguardessin els interessos a mig i llarg termini dels centres públics i equipaments municipals presents en aquesta zona. Però el que no volem, i seria perillós, és prendre una decisió precipitada i encara menys estendre aquesta pràctica a tots els equipaments comunitaris de la ciutat. En aquest sentit, i recollint el que s'expressa en el decret 1239/2012 de 17 de febrer, referint-se a aquesta modificació que ara vostè porta al ple, ens afegim al que es diu en aquest decret, en el sentit que la solució a aquesta qüestió caldrà estudiar-la en profunditat, revisant el tema i amb visió de conjunt en relació a tot el municipi. Les presses amb les que vostè ens porta aquesta modificació puntual ve derivada, creiem nosaltres, precisament per aquesta manca de planejament que no ens permet veure la ciutat en conjunt amb els seus equipaments i que ha fet que els terminis de prescripció pràcticament finalitzessin, per la qual cosa aquests propietaris demanen l'expropiació. Això, senyor alcalde, no pot tornar a passar, perquè una mica més i estem fora de termini per fer aquesta modificació. I llavors, la broma ens hauria costat segurament més d'1 milió d'euros. Perquè tots els equipaments comunitaris no ens interessa que siguin privats i perquè no volem una solució general, perquè per arreglar un punt concret no volem que s'obri la veda a una altra possibilitat molt més perillosa, i és que acabem perdent el control de tots els equipaments comunitaris. Perquè necessitem saber barri per barri quins equipaments serien susceptibles de romandre en una situació o una altra, perquè podem anar a la recerca de figures de gestió segurament que ens permetin alternatives, que ens ajudin a recuperar aquests equipaments. I per tot això jo el que li demanaria a la senyora regidora és que es posi a treballar amb la resta d'agents polítics presents en aquest consistori l'elaboració d'un estudi del catàleg d'equipaments comunitaris i la definició dels usos en el temps més breu possible, perquè aquesta qüestió necessita no dilatar-se més en el temps. Perquè certament ens trobem en un temps diferent i en un context econòmic diferent que necessita solucions diferents a les emprades. Fins ara jo li demanaria, doncs, un compromís ferm aquí i ara amb aquesta petició que li faig des del nostre grup municipal.
En qualsevol cas, nosaltres ens abstindrem en aquest punt. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Martínez. Senyora, no? Hi ha alguna intervenció més? Sí, senyor Barón. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Llegint l'expedient, al final només queda amb la conclusió de que aquest és un tema menor. I no ho és, gens. Estem modificant les normes urbanístiques del Pla General de l'any 96. I això no és pecat a minuta. Això és una decisió important, transcendent, que pot acabar determinant el planejament d'aquesta ciutat dels propers anys. I entenem, i em sembla que coincideixo amb els grups que m'han precedit, amb les dificultats actuals, les financeres de l'Ajuntament de Mataró i del món municipal en general, i amb el canvi de context en el que es va elaborar el Pla General de l'any 96. Em sembla que tots ens podem fer càrrec d'aquests canvis que s'han produït i de les dificultats que això comporta. Però, escolti'm, aquest és un tema que no pot passar per aquest ple gairebé així, de rasquillada. Si no estic mal informat, i em consta que no, això va anar a una comissió informativa la setmana passada com a línia d'actuació i allà es va convertir en un dictamen, una qüestió des del punt de vista formal necessita millorar, que deien els mestres abans, necessita millorar i molt, perquè vol dir que no hi havia la documentació prèvia, que no s'havia pogut consultar, etc. Però miri, no és el quid de la qüestió. Tampoc tenim cap constància que s'hagi reunit el Consell d'Urbanisme. Per això hi és, perquè aquests temes que afecten a una modificació del Pla General vagin al Consell d'Urbanisme. Però a més té una, diguem-ne, repercussió directa en un territori molt concret, que és en el barri de Cerdanyola. Tampoc tenim constància que aquest tema hagi passat pel Consell Territorial. No tenim constància de tot això. És més, l'expedient diu que donat que és una cosa menor no cal un procés de participació ciutadana. Doncs nosaltres discrepem profundament d'aquest tema. Pensem que abans d'aquesta aprovació i abans d'iniciar els treballs s'havia d'haver escoltat ja a tota aquesta gent. Farem un vot de confiança. Ja li dic, les formes no ens han agradat gens. La música del tema no ens acaba de convèncer. Perquè en definitiva això necessita un treball aprofundiment, un treball profund, una discussió política important, urbanística, tècnica, etc., que fins ara no tenim coneixement que almenys amb els grups s'hagi produït. No s'ha produït. I se'ns porta gairebé, se'ns col·loca els grups municipals entre l'espàs i la paret. I ja sé que si al final avui votem en contra s'apel·larà la responsabilitat o la irresponsabilitat dels grups, com ha passat altres vegades. No és la primera vegada. I escolti, això no és possible. Nosaltres també ens abstindrem. Ja li dic per la seva tranquil·litat a la regidora i a vostè, senyor alcalde. També ens abstindrem. Ho farem per tot això que he dit, però ho farem molt a contracor, perquè les coses no es poden continuar fent d'aquesta manera. Hi ha hagut temps, des que es va instar la suspensió de llicències fa un any fins ara, hi ha hagut temps de sobres per poder resoldre aquest tema, per poder-la parlar, per buscar solucions consensuades, solucions que deixin com a mínim, esvaït els dubtes que els grups municipals avui han manifestat en aquest tema. Hi ha hagut temps. I lògicament també ens afegim a aquesta petició d'iniciativa. No volem que això sigui la porta perquè després comencen a caure amb una mena de cascada contínua altres modificacions d'equipaments en altres àmbits de la ciutat. Per tant, que es treballi d'una manera seriosa per tenir el catàleg actualitzat, però també amb visió de futur, perquè la ciutat, la nostra ciutat, té els límits molt ben definits, tenim el territori que tenim i, evidentment, i no serà pas amb el nostre suport, ningú està pensant en cap expansió, sobretot cap a llevant. Per tant, votarem abstenció, ho farem a contracor, però ho farem perquè també entenem la situació. Ens hagués agradat haver-ne pogut parlar amb molta més calma, amb molta més tranquil·litat i no a correcuita i en una setmana. Moltes gràcies, senyor Barón. Hi ha alguna altra intervenció? No? Doncs passem a votar aquest punt de l'ordre del dia, que és el punt número 6. Vots a favor? Som 8 i 3, 11. Abstencions?
Doncs serien 8 i 5... Vots en contra? No n'hi ha cap. Per tant, aquest punt necessita majoria absoluta per quedar aprovat, al ser un punt de modificació efectiva, i el fet que no hi hagi aquesta majoria, aquest punt no quedaria aprovat en aquest ple. Per tant, doncs, sí, ho saben vostès, que quedaria en aquest punt, doncs ens deixa en una situació d'indefensió i vostès coneixien perfectament aquesta circumstància. Passem doncs ara següent. Els punts que venien a l'ordre del dia són del punt del 7 a l'11. Vam quedar a la Junta de Portaveus que, donat que faltava per introduir-hi un dictamen que va d'arribar a darrera hora i se'ls va informar que s'hauria de votar per urgència, ho farem al final d'aquests dictàmens abans del control de govern. Per tant, ara saltaríem el punt 12 de l'ordre del dia i després recuperaríem aquest punt. Passem al 12, que és el punt que diu aprovació de correccions de la memòria del Pla d'Usos i Serveis de la temporada de les platges de Mataró. Senyor Rei. Moltes gràcies, novament. Es tracta de modificar i corregir alguns aspectes bàsicament tècnics del pla d'usos que ja es va aprovar. En concret, un que feia referència al servei de socorrisme, en el qual es deia que durant tota la temporada hi hauria servei cada dia i hauria de dir que en temporada mitja, entre maig i juny, només hi hauria servei al caps de setmana. Bàsicament és aquesta la principal modificació que es porta. A més, llavors s'aprofita per fer un inventari concret de la resta de serveis que hi havia a la platja, que alguns, per ser nous o haver estat canviats de lloc, no estaven ben descrits. Com dic, és una modificació bàsicament tècnica per acollir-se exactament als diferents plans, tant de socorristes com d'infraestructures que hi ha a les nostres platges. Per tant, s'hauria de notificar aquestes modificacions a la Direcció General de Territori i Urbanisme de la Generalitat perquè fos correcta la inscripció que allà hi tenim. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Rei. Hi ha intervencions en aquest punt de l'ordre del dia? No? Doncs passem a votació. Vots a favor? Seria per unanimitat. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és el 13, que és aprovar la modificació del reglament regulador del règim sancionador aplicable als mòduls de temporada de la platja de Mataró. Senyor Rei. Novament, moltes gràcies. Aquí el que es tracta és, com saben, s'ha modificat aquest pla d'usos regulant el pla de com s'ha de regular si es pot superar l'horari o no i segons el soroll, definint molt bé què eren actes ordinaris i què eren actes extraordinaris, i caldria modificar també el règim sancionador especificant que es farà en el cas de la no existència d'un acte extraordinari no sol·licitat. És simplement introduir aquest concepte en el règim sancionador perquè no només el pla d'usos sinó també el règim sancionador així ho permeti. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Rei. Hi ha intervencions en aquest punt de l'ordre del dia? No? Sí? Senyor López. Senyor alcalde, no sé si és possible, jo recordo alguna vegada que sí que ha passat, però m'agradaria poder sortir amb la resta de portaveus fora. Fem una cosa, acabem aquest punt, suspenem un moment el ple i considerem si ens expliquen m'explica els motius i suspendríem en funció d'això. Els sembla bé? Després de l'exposició hi ha intervencions en aquest punt 13 de l'ordre del dia? No? Tothom el té clar? Passem a votació? Doncs votem vots a favor? Doncs seria per unanimitat. Sí? Suspenem el ple i passem un moment... Perdó, Sí, només manifestar que el meu sentit de vot és l'abstenció. Perdó, doncs amb una abstenció. Disculpin que amb aquest soroll arriba un punt que es fa realment difícil seguir tot el ple. Un segon. Suspenem momentàniament el ple. Sisplau, fem un recés.